Bueno, aquest any ha fet 72 anys de l'empresa i jo fa 30 anys que l'estic gestionant i jo amb els anys he obert molt el ventall, vull dir, serveixo a la hoteleries emblemàtiques com el Boades, l'Ideal, la cocteleria Belvedere, també el Cercle del Liceu, després també moltíssim, cada vegada més a particulars, que dic jo, que abans no li donaven valor a el que tenien, però a casa, diguem, bueno, ara comencen a treure la pols, diguem, a peces que tenien, copes, gots, floreros i això, que els hi falta un peu, que tenen un cop, i bueno, doncs jo els hi faig tota la restauració. Total, és un ofici que tens que tindre creativitat. Estàs por ahí, jo sempre porto una llibreta a sobre, porto una llibreta a la bossa que tinc una llibreta al cotxe, a casa, i igual estic mirant la tele i se m'ocorreix un tallat i faig un dibuix, i quan arribo el dia següent, el dilluns, agafo una primera peça que trobo i bueno, pues la gravo. El problema d'aquest ofici és que no hi ha un relleu generacional i els talladors s'han anat fent grans i no, la gent, els pares de fills no han continuat com jo.